L'Associació de Turisme a la Selva, comarca de l'Aigua, està treballant en la creació de paquets turístics que atreguin els visitants a la comarca, també a les zones interiors. La comarca de la Selva compta amb dos tipus de turisme molt diferenciat. D'una banda hi ha el turisme de costa, molt consolidat i amb molts visitants cada any. D'altra banda hi ha totes les poblacions d'interior que, tot i que sí treballen a nivell de turisme rural, se li vol donar un impuls per aprofitar la visita dels turistes de costa. Aquest és un dels objectius que s'ha marcat l'Associació de Turisme a la Selva per l'any 2025. Aquesta setmana s'ha celebrat una jornada amb regidors i tècnics de turisme de diferents ajuntaments de la comarca per parlar sobre la promoció turística de la comarca, establir sinergies i estratègies a nivell comarcal per tal de crear una marca única que englobi tot el territori sense distinció de costa i interior. Perquè som una comarca molt diversa, tenim molt de turisme de platja, de sol i platja, ens ve molt de turista a la costa, però hem d'intentar recuperar-lo cap a l'interior, donar experiències immersives en temes més de natura o en temes més d'esport o en temes de cases rurals, etc., per intentar que aquest turisme no només es quedi a la platja, que està molt bé i que realment l'hem també de promocionar, però sí que intenti gaudir una mica de la comarca de la Selva, que és molt diversa i molt rica. En aquest sentit, el representant de l'Associació de Turisme Rural a la Selva, Turisme, Lluís Campmajor, ha destacat que aquesta és una fita possible si es treballa plegats. L'Associació de Turisme està formada per l'administració pública, però també per negocis i entitats privades que treballen de forma independent, però amb objectius comuns. La veritat és que la fórmula mixta de públic-privat és immillorable. Treballem molt bé perquè realment no estem mirant cadascú pel seu propi benefici. És a dir, jo, per exemple, represento el turisme rural, però si la Selva com a marca funciona, nosaltres com a individualment també estem en aquest paraigua. Per tant, l'important d'avui és això, entendre que és una comarca que pot ser altres marques com l'Empordà ja ho tenen molt desenvolupat i tothom diu jo estic sota el paraigua d'aquesta comarca de l'Empordà, a la Selva ens passa el contrari, cadascú treballa una mica individualment, que ho fa molt bé, i ara estem intentant això, que la marca Selva sigui la que ens doni aquest orgull i que tothom digui jo també hi vull participar en aquesta marca perquè aquesta marca és la que em representa a mi com a territori. L'Associació de Turisme a la Selva es va crear fa 20 anys. A mitjans d'aquest mes de novembre es va fer la renovació de la Junta amb la consellera comarcal de Turisme, Jennifer Pérez, com a nova presidenta. La nova Junta està formada per membres tant del sector públic com del privat i hi estan representades totes les zones de la Selva.